Hola, què tal? Com estan? Benvinguts un dia més a la cuina de Colón. Jo torno a estar així, entre fogons. Sempre tenim convidats especials en el nostre programa. Jo crec que en tots els que han fet no ha hagut una persona que diguem no ha valgut la pena. Pues sí, han valgut tots la pena. Avui m'acompanya una dona, periodista, fisioterapeuta, veïna de O'Neill, però fa 10 anys que està vivint en Madrid. Segur que molts de vostès que estan en casa la coneixen, perquè des de fa 10 anys està eixint en la xicoteta pantalla, eixa que obrim en el comedor o en la cuina, bueno, avui en dia ja en qualsevol lloc de la casa. Està especialitzada en programes deportius, però també d'entrevistes. Ha treballat en Televisió Espanyola, en Movistar TV, també en Telemadrid, ha col·laborat en programes de La Sexta, un currículum molt gran, veritat que sí. Ara vaig a presentar-la. Ella és Esther Collado. Benvinguda. Com estàs, Esther? Quina presentació, Rubén. A mi pots convidar-me quan vulguis. Com estàs? Molt bé. No, me deixa molts programes, perquè jo seria incapaç de poder enumerar-los tots. Entes molt. I també segur que la miren. Mirenla bé, No recorden a la francesa de l'Alqueria Blanca? La seva Paulín. És la Paulín, Pues així està. Fa uns anys, però era jo, sí. A que sí? Que guapa que és, I ha vingut a preparar-nos una ensalada meravellosa. Una ensalada meravellosa que tu diràs, tot això serà papardals, però no és papardals. Això és una ensalada supernutritiva i vos promet que això en estiu senta molt bé i, a més, vos quedeu sense fam. A que sí? I ben alimentats. Quan em va passar ja la recepta, que anem a parlar de tots els ingredients, jo dic... Si falta algo, no? Falta algo consistent. És una ensalada molt nutritiva. No, és consistent. Vols que ho expliquem el que tenim? A veure, així tenim fulles d'ensalada varià, de diferents tipus. Fulletes d'ensalada varià, sí. Tomata cherry. Que poden ser tomates raf, que a mi m'agraden també, però bueno. Em agrada estos. Tomate al gusto. Tomate al que li agrada. Sí. Anous. Sí. Llima. Carlota. Pepino. Bonito. Bonito. Formatge blanquet de Burgos. Sal de l'Himalaya. Sal de l'Himalaya. Que mos amassa dels dos. Ben matí, panamon a l'Himalaya i dur-la d'allí de la roca. Vinga, posaré. A més, hem agarrat un metro des d'ací, de la plaça d'Espanya, fins a l'Himalaya. I després tenim, així, chia. Sí. Mijo. Sí. Quinoa. I se m'olvida l'últim. Sésamo. I sésamo. I sésamo. Saps el que passa? Que li posa tantes coses que ja... El sésamo. El sésamo. El sésamo que a voltes està tostat, però este està cru. Perquè siga més nutritiu, té que estar cru. Tenim la chia i el sésamo, que este és esperado per a decorar. Bueno, per a donar-li gustet, no? No li dona molt gustet, però es dic jo que és molt nutritiu. Jo t'ho dic perquè és per a diferenciar-los, perquè així tenim el... El mijo. I... La quinoa. I la quinoa, que l'han bollida antes. Per a no perdre temps, la tenim així bollida. Que ja està inflaeta. Són cereals. Són cereals que... Estes són cereals i estes dos són semilles, en què pareix que siga tot el mateix. Heu vist i sap, Jo de la meitat d'aquestes coses no tenia ni punyetera idea. Parlant clar, no? Doncs ara anem a ensenyar aquestes coses. Veuen la recepta en pantalla i comencem a cuinar. Bueno, per on comencem? Doncs jo crec que anem a posar les fulletes, no? Sí, posem així en un bol grandat que hem triat. Que ja ho hem rentat antes. Està tot rentat, Està tot rentat. S'han rentat les mans, s'han posat tot a punt. Què vols que comenci jo a... I ara, doncs, jo crec que podria pelar el pepino. Sí. No? Vaig a veure com pelar el pepino. I jo vaig tallant les tomatetes. A veure, això del pepino... Que n'hi ha que tallar un costat o l'altre primer, tu ho saps? O no? Jo és una cosa que em vaig donar volta. Això és una cosa que vas ensenyar-me tu ara, però i això? No, tampoc ho sé, jo no he preguntat si tu ho sabies. Per llevar-li l'amargor o alguna cosa això? Ah, doncs no ho sé. Hay que cortar por el culo del pepino. Això ho sabia ma mare, que ma mare... Sí, ma mare, està enviant-me, sí. Diu ma mare que sí, que primer n'hi ha que tallar-li el cul per llevar-li... És que a veure si després mos mengem una ensalada en un pepino amarg i... Que no, és que la cuinera de la família n'hi ha que dir-ho és ma mare. Bueno, jo pillo este... I se va tu? O vols tu este? No, per els tomates cherry jo crec que... Pues tu eixe. Vinga, jo este. Vam estudiar quasi la volta, vam coincidir en la universitat, tu fent fisioterapia i jo comunicació audiovisual. Sí, fija tu, fija tu. Això va ser aire, Sí. Quasi. Quasi. Però
Pero tú te vas a seguir a Madrid y allí vas a triunfar. Sí, bueno, yo me voy a anar primero a Barcelona a hacer un máster, vas a hacer rehabilitación del suelo pélvico. Sí. Y después de ahí me voy a anar a Madrid, al Ramón y Cajal, a hacerles prácticas de fisioterapia. Que yo andaba a trabajar de fisioterapeuta de esa especialidad. Y están allí, pues en van quedar para el programa de Carlos Sobera. Y pues mira, pues vaig a entrar y a partir de ahí, pues después vaig a entrar en el... Em va agradar tant. Els meus pares no estaven molt conformes, dient, però a veure... I no, ja en el temps va demostrar que, bueno, que era serio, que era serio, que era vocació. Bueno, 10 anys treballant en televisió en Madrid, sí. És vocació i és serio, eh? Sí, sí. Has pogut treballar en els millors, podríem dir. Bueno, sí, ha tingut la sort, sobretot, pues ha entrevistat a molta gent. I clar, quan tu entrevistes a molta gent que es dedica a moltes professions diferents i han tingut èxit, tu també aprens d'aquestes coses, la veritat que sí que ha tingut sort en aquest aspecte. L'últim programa que has fet és en la plataforma Movistar. En Movistar Plus. Movistar Plus, i és un programa d'entrevistes. És un programa d'entrevistes, de cultura general, però sí que és de veres que la primera part han sigut d'entrevistes a escriptors, a cantants, a músics, a literatos... Hem entrevistat a moltíssima gent. Dos anys he estat ahí fent el Late Night per la nit i molt bé. Qui t'ha sorprès? Pues mira, jo és que crec que li tinc especial carinyo. A qui? A Carlos Sobera. A Carlos Sobera, perquè Carlos Sobera té algo... Tu saps d'aquestes persones que estan en un teatre i n'hi ha algun en l'escenari i passa per darrere sense dir res i tot el món es riu, que dius, esta persona té llum o té algo, perquè Carlos Sobera té això. Que tu el veus i no saps per què, es rius, es cau bé. I això són persones que són puntualment les que les tenen. I d'aquestes persones que t'han costat entrevistar? Que m'han costat entrevistar, doncs... O que ho han posat difícil, més que costat. Home, a mi t'ho posen difícil quan es toca un entrevistador, però tu imagina't que jo ara estic allà i estic, sí, no, vale, que segur que tinc moltes coses que contar-me, però tu estàs ahí, vinga, treure-li les coses, i dius, no, pal, i tu dius, encara tinc 10 minuts per entrevistar i al final l'entrevista te la fas tu! Però bé, aquestes són les persones que poques voltes, perquè normalment la gent ve a promocionar alguna cosa, un disco, un llibre, i normalment la gent té moltes coses que contar, però alguna volta m'ha tocat alguna que dic, mare, s'ha deixat la llengua en casa este matí o què? Sí, sí. També estàs, jo dic que estaves, que eres experta en esport, especialitzada en esport. Sí. Tu has col·laborat molt en moltes tertúlies en esports. També has anat, has fet molt de carrera en la Costa. Sí, sí. T'he vist entrevistant a Ronaldo, entre altres, no? Sí, sí. Què tal? Se te dona ser dona i treballar en un món que podria dir-se que és d'homes? Bueno, pues ahí... No és d'homes, però... No, però sí, tantes, perquè tu, per exemple, veus una tertúlia de futbol en la tele i són, a lo millor, 5 persones, 4 són homes i una és dona. O sigui, mos costa a voltes ficar el cap ahí, però bueno, ahí hem estat ahí deixant el pavelló ben alt, sí? No, bueno, pues cada uno, pues... Tu vas fent un yoga, igual que en tot. Però bueno, a mi m'han tratat molt bé en els esports, o sigui que estic contenta. Vas fer una... Vas crear un projecte en el que les dones eren les protagonistes. I teníem un hombre florero. Home, m'encanta el nombre florero, eh? Nos posen a vosaltres de mujeres florero, pues yo tenía que tenir... Tenía el hombre florero y el floripondio, que el floripondio era el que cubría la lliga española y el hombre florero el que llegía els tuits. Home, clar. Està molt bé, jo vull ser hombre florero, eh? A mi cuinar no se me dona molt bé, però... A tu es duria de bendito. El bendito era... El bendito tú eres entre todas las mujeres. Entonces era una tertulia d'esport, de fútbol, estaven totes les periodistes deportives i de colp, entre tots els trons, saps com és? I entonces entrava un home i era un jugador, un entrenador, i clar, així on veu dient, bendito tu eres entre totes les mons, clar, ahí, defente, defente. Pues ahí jo es duré, ahí, Rubén. A mi m'agrada el projecte, eh? Però, per exemple, els futbolistes, vostè ten igual a les dones que als periodistes deportius? Bueno, jo crec que són... En el moment que tu estàs treballant són moments tan puntuals que has de buscar-te perquè n'hi ha 40.000 periodistes i el que fica la carxofa, anava a dir l'alcachofa, el que fica la carxofa és el que s'endú... El que primer arriba és el que... Claro, entonces ahí jo crec que no n'hi ha molta distinció. N'hi ha molt de pique entre ells o no? Entre els futbolistes? Entre els periodistes, entre els periodistes deportius. Jo crec que en tots els puestos, en totes les professions, que n'hi ha l'exclusiva la vull jo. Home, anem a veure. A mi, per exemple, en aquella entrevista de Cristiano Ronaldo, em van dir, si ja li acabes fent-li l'entrevista a Cristiano Ronaldo, ja es posa en un monument. Bueno, cuidado lo que m'havien dit. Pues al final, jo dic, bueno, jo vaig a buscar-me la vida, así com puga, sí, sí, sí.
Això com vols que t'ho talli? Molt finet, molt gordo? Sí, finet, finet. Finet? Així el que vaig a pelar també són les... Sí. Zapanòries per així. Anem a veure com ho tallem. Som, ens posem a xerrar i mira com tenim encara la sala. I anem un poc retrasat. A veure... Després he dit al principi que vas participar en l'Alqueria Blanca. Sí. Com va ser anar a l'Alqueria Blanca? Doncs va ser un poc casualitat perquè... Jo realment estava... Jo vaig fer el càsting en Madrid, però jo anava a una altra productora a deixar el meu currículum, però jo sempre m'ha buscat la vida, jo he sigut Hacienda i jo, i ja està, saps? I estava sense treball i dic, vaig a anar a... Estava a Zeppelin, que va ser on vaig fer l'entrevista. No, Zeppelin estava dalt i Zebra, en el mateix edifici, estava baix. I me'n vaig anar a Zeppelin i el director que jo volia parlar no estava. I jo dic, bueno, doncs me'n vaig a parlar amb el director de baix. I quan vaig baixar estava just el director de Zebra en Santiago Pumarola, que va ser el primer director de l'Alqueria Blanca. En el meu videobook allà damunt, o sigui, això va ser, t'ho promec, pues coses que tenen que passar, perquè sí o sí. I entré per la porta i diu, no, i em diu, no me lo puedo creer, ¿qué haces aquí? I jo, pues vinc a saludar, jo, això que es veu, diu, mira, vaig a saludar mentre ve l'altre, claro. Pues... I allí em van fer, va ser, dicho y hecho, t'atrevis a fer una... I jo, pues clar, jo faig el càsting, lo que faig, ja falto, i hi ha uns suors, i dic, mare meva, a veure, sí, és per a una sèrie de Canal 9, tal, no sé què, i així no va ser una cosa... I havies fet alguna cosa antes d'interpretació? Sí, jo sí que he fet cursos d'interpretació, i he fet coses, sí que la lavanderia, i allí en Madrid, perquè sempre m'ha encantat la interpretació. Sempre ha sigut un poc actriu, saps? Lo que vull dir. Jo sí que m'agrada molt. Mira, sí que treballar en este món, jo dic que... que s'ha de ser un poco payaso en el meu puesto, eh? Sí, però sí. Un punt així estic aguantant-me un poc. Però sí, n'hi ha que ser un poc payaso, si no... Sí, perquè si no es perd la gràcia... Claro, i si no la tenen a casa, diuen estos dos avorrits que... Claro, què farien? No, paguen la tele, no pot ser. Pues si claven la pata, claven la pata, i si ho fem mal, pues ja ho farem un altre dia millor. Pues claro, no, però lo de clavar la pata, això és natural. Normal. Claro. Has clavat alguna volta la pata en algú? Mira... No, no sé si vaig clavar la pata, però en la vida pensé fer una pregunta en televisió, una pregunta que tingui una resposta que jo no sé, la veig que siga òbvia. Estava en televisió espanyola, jo estava entregant premis. Eren uns premis d'aquests que connectàvem en directe i n'hi havia un cotxe, un crucero, n'hi havia moltes coses. Total, que entra una dona i jo no sé com li diem, Teresa, per exemple, Teresa, tal, no sé què. I total, que pilla el cartó i veig que li havia tocat un crucero. I li dic, Teresa, ¿te gusta el mar? I em fa... No. Y yo le había tocado un crucero. Y claro, yo me quedé así, pues seguro que desde la cubierta de un barco a usted le va a encantar. Yo no sabía qué dirle. Y la dona era de Mallorca y todo, y no le agrada el mar. Y mira, yo diría, y así en directo, yo dije, ¿qué le dedica la dona? Y pues, se fastidia usted porque le ha tocado un crucero. Es que la dona también tenía un poco de mala llet, ¿eh? Porque, que a ver qué edad ve, pues sí, sí que me agrada, y punto, ¿no? Entonces, no sé si va a ser ficar la pata, pero, y bueno, sí, pues alguna vuelta, pues a lo mejor vols dir una cosa y la expliques de una otra manera, y tú piensas, la tenía que haber explicado así, pero bueno, más o menos vais defendiendo. Vais defendiendo, sí, sí. Home, 10 años, y que continúes encara ahí... Ara estàs de vacances, però en setembre tornarem a veure-te. Sí, en setembre em tornarem a veure. Ja tens el pepino, posa-lo. El poso tot? Sí, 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 posa-lo. Anem a menjar així molt de pepino. Tu eres, jo dic, la paraula multiusos, perquè m'encanta la paraula multiusos. Igual estàs presentant un programa, presentant un acte, tens el títol de fisioterapeuta, tens un blog de nutrició, ho abarques tot? Pues perquè sí, m'agrada fer moltes coses, la veritat que sí, que m'agrada, que no pare, pues a mi m'agrada. És important. Sí, sí, sí. Hi ha un projecte i jo dic, pues sí, ahí vaig, i un altre, pues també, ahí vaig. N'hi ha que agarrar-ho tot. N'hi ha que agarrar-ho tot, sí, sí, sí. El tema de la nutrició ara està molt de moda, però tu portes des de sempre perquè ta mare, que ha vingut aquesta idea, sí, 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 des de ben xicotets que vos ha ensenyat a alimentar-vos bé. Pues sí, això és una sort, que a ma casa els meus pares sempre han tingut, pues... Pues ese ui de que nosaltres quan érem xicotetes mos anàvem en dos safanòries d'estes de color violeta i un poquet de anous i un poquet de muesli i hem estat alimentant, i mos fem un zumo, o sea que això ha sigut sempre en ma casa, tant mon pare com ma mare sempre han estat molt damunt de nosaltres, entonces això és una sort perquè molta gent no... Pues moltes voltes dic, però com has començat a menjar sano, com has començat? I clar, nosaltres ja hem tingut la sort i la veritat que això s'agraeix. A tu ve de cuna. A mi ve de cuna. Ara s'estira molt el açò dels zumos detox
per a depurar, per a netejar l'organisme. Tu què podries dir-me d'això? Bueno, a veure, si sols vas a menjar tot els zumos detox, no estic d'acord, perquè no n'hi ha suficients nutrients. És de veres que desintoxiquen, que el cos sí que, pues clar, n'hi ha metges que tenen toxines, que es comencem en els bollos, en els refrescos, en no sé què, la pol·lució, que això, la pol·lució també té que desintoxicar el cos. Entonces, tots els zumos detox sí que t'ajuden un muntó. Ara, les dietes aquestes que són soles de zumos detox, soles això, no. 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 Perquè jo veig per ahí que un dia sencer o dos dies sencers menjant zumos i dius, això què és? Això és una locura, no? Bueno, dos dies no vas a morir-te, però jo soc més partidària de canviar d'hàbits. Per exemple, un hàbit és que estos cereals, que és el mijo i la quinoa, això és la clave de l'ensalada aquesta, és la clave perquè tenen moltíssims nutrients, moltíssims, i clar, si tu al cos li dones les ferramentes que tu necessites per fer les funcions, doncs no vas a passar fam, perquè no es dirà, escolta, que em falten ferramentes. Entonces, esta és la clave d'esta ensalada per la qual tu, al menjar-te-la, dius, ostres, doncs m'ha quedat satisfet, i ja està, a la vespre no tindràs fam. Entonces, i ho posa, no? Sí, sí, ho aboquem, ho aboquem. Jo quan m'ho vas dir, i ho ha vist tan xico, tio, quan ho han bollit s'ha inflat, quan s'ha sí. inflat, jo dic, bueno, ara sí que pareix sí. que tinguem substància. I té un sabor pues, com la pasta, que un sabor així un poc insípid, això nosaltres li donarem el sabor en l'aliño. I això és per a ensalades o pots gastar en altres coses? Pots fer-ho, mira, pots inclús posar-lo en les dentilles. Saps? Tu fas dentilles i li poses un poquet de cereals o li pots posar inclús soja. No, pots posar-lo en moltes coses. N'hi ha gent que s'ho fa per almorzar, li poses un poquet de llet i està tan bo. Però bollit. Bollit. Ah, ho buis primer i tires llet. Sí, perquè això està molt dur, no és com les semilles que estan blanetes i no les notes, sinó això n'hi ha que bollir-ho, sí. Desconeixia això, després ho provarem i us podrem dir si estava bo o no estava, i si mos infla, que jo soc de menjar molt, eh? Això te pots menjar, que no t'infla. Què falta posar ara? Sí. Doncs mira, anem a posar... Mira, tu vas a posar els quesitos, perquè que jo sàpiga soles has tallat el pepino, eh? Sí. Jo així, en tot. A mi m'agrada mirar molt i xerrar més, però vaig a tallar-los també finets? Sí, o... finets. Vale, doncs anem a tallar. I així tenim un poc de bonito, que jo he elegit bonito en vez de atún, perquè l'atún té molt mercurio i és un metal pesat, i és una cosa que tindria que desintoxicar el cos. Entonces, el bonito, com el... com la caballa, per exemple, és un peix blau i té molt omega 3 i no té mercurio. Entonces, per exemple, els xiquets xicotets es donen molts bocadillos d'atún. És millor que es donarem de bonito. Vamos, per descomptat. Això ho recomanem. Sí? Jo això ho desconeixia perquè a la meva boda li agrada molt el pan atún i dic, mira, a partir d'ara bonito. El sabor és molt paregut, molt paregut. Està igual de bo. Este pla el deixem així o així? Sí, deixa-la i dins ja està. Vale, aboquem el... tirem ahí dins el formatge. El formatge. Avui tenim públic. Ha vingut ta mare. Sí, tenim un munto de gent. Ha vingut Luis. Luis Montó de Saneamientos Colón, que fa un moment estàvem comentant que he volgut fer els saneamientos de la caseta d'estos pares. I funcionen de meravella, què es pareix? Sí. No sé si serà casualitat o no, però mira. Sí, molt contenta. Ja li ha dit a ta mare, fa una empresa en el coll que dure tant, que et porta tants anys, quina té que ser? Saneamientos Colón, clar que sí. Saludem així que està ahí Luis, et diguem hola, ja ho saben, si ha durat tants anys en saneamientos, que això tampoc és bo, perquè n'hi ha que anar canviant-los, vull dir, n'hi ha que anar renovant. Bueno, ja canviarem la decoració, però per supost que tindrem a Saneamientos Colón, ja que estem tan contents en ells. Què posem ara? Molt bé, bueno, doncs anem a posar-li les anaus. Les anaus, que bones. Les anaus sí, que ja saben que els frutos secos... A mi m'agraden molt les anaus, Entonces li les posem totes. Així n'hi ha bona ració, I com són molts, anirem a cullereta per tots. Sí, n'hi ha que posar-ne prou. S'han quedat curts en anaus o en vols més? Si en vols més, entrarem més, que les tinc quasi guardadetes. Això com es nota que t'agraen. Va, anem a posar-ne unes poquetes més, vine. Posem ahí i així anem. Ahí les tens, si vols posar-ne més. Vinga, posarem més. Aquestes anaus són de Benilloba. Ah, sí? Jo tinc de posar la sorpresa que tenim l'oli d'onil. Això ha sigut tot un detall, perquè jo volia oli virgen, no? Aceite virgen de primera pressió en frío, i quan ha vist, dic, home, clar, el d'onil quin tenia que ser? És molt bo el d'onil. És molt bo el d'onil. Bueno,
Así también puedes posar pipes, pipes de carabassa, todo tipo de frutos. También puedes posar passes o arándanos, que eso también está muy guapo. Eso está muy guapo. Está muy bonito, no toque. Y ahora, esto también es importante, sí, que yo vais dejando todo ahí. Yo te voy a arrimar. Vale. Ahí tenim la... Tú eres el ordenat. El pinche ordenat. El pinche ordenat. Bueno, a ver, ahora tenim de semillas, que también es una de las claves de esta ensalada. Aparte, es frutos secos también, que tenemos nutrientes. Estos son semillas de chía y esto es sésamo, que antes hemos olvidado el nombre. Sésamo. Sésamo. Y tan las semillas de chía como el sésamo tienen una cantidad de calcio que ni te imagines. Sí. Moltíssim. Pero eso será buenísimo. Buenísimo, buenísimo. Entonces, esto realmente no tiene un sabor. O sea, tú puedes esperar así. No te sabor fuerte. No, te, no, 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 si no tú no notes. No, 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 no notes. Pues es como si, a ver, tú notes pues los semilletes que están ahí, ¿sabes? Y un poco de sésamo también. Tú ya, como les digo, al gusto. Un poco de sésamo. Y ahora anem a fer el aliño, que yo pues ha triat un aliño molt clàssic, pero con pues molt nutritivo, y además que les dones, no es que no volíme engreixar, no volíme engreixar, pues totes les salses tipo de mayonesa, totes les salses, ahora si posem una salsa de esa ya, parlant clar, l'hem cagat. Entonces no, anem a fer un aliño. Entonces lo típico, el llimó. ¿Por qué m'agrada més el llimó que el vinagre? Pues porque es molt més natural, el vinagre pues sí, pues té sus tòxics y bueno. Yo siempre li poso el llimó, que cuando uno se acostumbra a posar el llimó en vez del vinagre, pues sabor. Té més bon sabor el llimó. Sí. Yo mai sé si es primer el llimó, después el oli, después la sal. Pero bueno, después un mesclem y no. Sí, no? Pues al final es mezcla tot. A vore. Pots posar-li també llimó. Li posem, sí. A mi és que m'agrada molt el llimó, entonces yo siempre li poso bé de llimó. Ah, pues anem a gastar estes llimes tan grandotes. Vale. Estes també són de la zona. Pues mira. De un poble que es diu Margarida. Pues mira. Aixina que saludem a tota la gent de Margarida, de Benilloba i la de Onil. A tots. Tots saludats. Més? A veure, va, que ja està, ja no queda més. Tu l'havies despatxurrat bé, eh? Jo no tant. Què mos queda? Pues mira. El oli d'olí. Esto, el oli, té un altre nom que és el oro líquido. El oro líquido vol dir que és tan bo pel cos que es diu que és or, és or. Entonces, pues ja saps que té molt omega 3, té moltíssims nutrients. I si és d'olí, ja... Ja pa què? Pa què, pa què. Bueno, vols posar-li tu l'oli? Anem a posar l'oli. Tu em diràs quant? Bueno, jo és que oli, pues... Molt. Sí, tu. Molt d'oli. I després, si algú li vol posar més, doncs... Este que té, té molt bona pinta. Me falta dir com fa el guiñano, lo rico, rico, no? I contar un xiste. Ai, no, jo de xistes som molt rotllo, eh? No, jo tampoc, anem a deixar els xistes, va. Ahí. Molt bé, sí, sí. Perfecte, muy bien. I ja, doncs... La sal de l'Himalaya, la sal de l'Himalaya. La sal de l'Himalaya, a mi em va dir, necessites sal de l'Himalaya. Jo dic, no tindrà igual la de Santa Pola, que en Santa Pola ja no en tenen, els pobres de Santa Pola s'estan secant les salines. Bueno, la sal de l'Himalaya és perquè no està refinada, entonces la nostra refinada té tots els minerals, està vist directament de la roca, entonces té tots els minerals que tu necessites. Tampoc és bo abusar, però si vols cuinar o si vols... posar-li la sal, sempre és més saludable la sal de l'Himalaya. Altra cosa que estic cuinant jo ara, saps què és? En l'aigua de mar. En l'aigua de mar? En l'aigua de mar. Fer unes dentilles, bueno, jo no les va fer, les va fer ma mare, i t'ho juro que estaven, i l'aigua de mar és molt... Imagina't, perquè ja té la sal, té tots els minerals, i no et falta posar-li... Añadir-li. Un altre dia vinc a fer unes dentilles en aigua de mar. O sea, anem a la mar a fer... O on veniu a la meva caseta, on mos ha posat saneamientos Colón, i veu saneamientos? Veus? I vos convideu les dentilles. Mira, això li pillem la paraula, eh? Anem a la caseta i vegem tots els saneamientos i fem allà unes dentilles. En aigua de mar. Bueno, pues li posem un poquet de... Perquè aquesta sal el ve granulà, no? Esta està granulà, sí, també la tens més fineta, però bueno, està... I té un coloret així, una roseta més... És com més olorós, no? Si estàs cuinant, en algun moment has de fer este gesto, si no, no... És com si no cuinares. Que si no, és com si no cuinares. Tu cuines pa molts o no? Jo normalment cuine pa mi soles, con lo cual em faig moltes coses gelades d'este tipus, perquè es posen a cuinar i pa mi soles...
Jo m'agrada cuinar pues, quan estem molta, la família, tal, pues, bueno, pues, tiro una maneta, però ja es dic jo que la que li fa el toque d'este magistral, eixa és ma mare. Ah, ta mare. Ta mare per ahí que hemos estado donant. Digue, no saps fa així, no saps fa així. Bueno, i ara pues ja estarà, n'hi ha que... Menejar-ho? No, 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 ni ah, no? L'altre tenedor, ni si tenedor, ahí ja està. Pues mira, mentre acabem de menejar-ho i l'acabem d'alinear i assentar, anem a fer dos consells publicitaris. Molt vale? Bé. Tornem i tens que fer la prova de l'ou. Mare això meva. Això dels ous a tu com se te va. Jo pensava que havia provat, ara veig el suspenso. És complicat el sí. Món dels ous, eh? Així, bueno, aquí, bueno. Anem a veure com van. Dos consells publicitaris, rapidets, i tornem en seguida. Calidad, últimas tendencias, las mejores marcas, innovación, Saneamientos Colón, desde 1966 creando cocinas y baños de ensueño. Bueno, pues ja estem així, tenim l'oli calent perquè aquesta placa d'inducció de Miele que ens han portat des de Saneamientos Colón és una meravella, encara no ho hem encès i l'oli ja està bullint, això que fa molt ràpid. Posem l'ou, Esther? L'ou, però antes, mira, tinc un truquet, no m'ho salte tant l'oli. A veure. I és posar-li un poquet de sal, que clar, jo... Tu la sal de l'Himalaya. La sal de l'Himalaya, un poquet. Que així no nos salta tan el agua. No mos salte, que recorde jo així els dos jugadors de la Guiana que van vindre, que vam tirar el agua i vam fer rum i vam haver xitos corrent. Bueno, pues anem allà, a veure si aprove, si suspenc. Perfecte, mira. Que maravilla. Bueno, i ara farem un poquet d'oli per damunt. Vaig a baixar-ho, si vols. Sí, sí, baixa-lo, perquè si no... Vinga. És un ou perfecte, i a la gent que li ha gran puntilleta, mira, te van a posar un 10, eh? Espera, espera, que mos es trencarà. Que se mos ha enganxat. Mira, mira que bé, mira que bé. Un ou en puntilleta. I socarraet per les boletes, com hi ha gran molta gent. I sal de l'Himalaya, que encara segur que no ha vingut ningú a fer res en ell. En sal de l'Himalaya encara no, eh? Mireu quin ou més bonico. I en les puntetes doraetes, que... Que molta gent li agraeixina i costa de fer-ho, que estiga cru pel mig, per a poder mullar el pa. Ha sigut molta casualitat, saps? Però moltes gràcies per que estàs adornant-me. Pues sí, no ho diguem aixina, que mos hagi tornat perfecte, diguem que som uns expertos, i el dia que tinga que fer jo la prova de l'au, no sé com acabarem. Però bé, bueno, així perfecte. Perfecte, repleguem i emplatem, vale? I comencem a menjar-se el que l'ans a la can fer, vale? Bueno, pues ja estem així i anem a emplatar, no? Clar, perquè si no pa que ha fet tot això. Que jo vull provar. Vinga, va. Tots estos cereals. Vaig a menjar-la un poquet més. A veure, que bona pinta. Un poquitiu, mira, mira. Que va. Ahí està, molt bé. Uno per ahí. I ara l'altre. L'altre per així. Apuntes més, Ara sí, ara estem més o menys igual. Anem a apartar-la. I ara anem a veure la tele mentre la provem. Mira, ahí tens un tenedor per a tu. Molt bé. I este per a mi. A veure, deixa que ho provi. A veure, primera... Que aprofite, que aprofite. Que mal educat sóc, eh? Haurem de provar els dos a la volta. Això m'ha quedat a mi molt mal. Anem a provar-ho, em dones permís? Home, i tanto. Sí? Vinga, va. És que ho ha vist, tenen unes ganes que tinc ganes de provar. A veure.
molt bo, eh? I té cuerpo. I ja està sentint ja el poder, no? Ja està, no? Com sí, Son Goku, ja està com... Ja comença la transformació. Home, està molt bo. Això. Han preparat unes imatges que vull que veges ara i que me les comentes. Sí. Està molt bo, està riquíssim. De les coses que has fet tu en la tele. Sí. Perquè, bueno, això és de presentadora. Sí. Això és un IB3, un programa de Fernando Schwartz. Perquè tu has estat treballant... Sí. També per una televisió d'Alemanya com a corresponsal, també per a... Sí, jo vaig estar presentant un programa en Set Times, que és com si fos televisió espanyola, sí, en Set Times, fent un programa era un concurs, en el Pinganillo en anglès, que em vaig atrevir, sí, i bueno, vaig aprendre un poc d'alemà, però jo parlava en espanyol, en Múnich. Mira, ahí estava Manolo Escobar, sí, mira, Nega Tiburu, sí, ahí era... I això va ser el programa... Has començant. En IB3, no? En IB3, la televisió de les Illes Balears. Marta Sánchez... Molts famosos, es poden veure. Sí, molts convidats, sí. Molta gent famosa i important. Sí, ahí feia de Àngel, també tenia una espècie de personatge actriu, perquè era Fernando Suárez i la seva família. Jo feia d'Àngel Bueno, que d'Àngel Bueno tenia el que jo en sé, però bueno, es feia com a copresentadora, però d'Àngel Bueno, d'Àngel Bo. Mira... Sí, aquestes imatges han sigut unes quantes voltes en la tele. Les recordes, aquestes imatges, en l'entrevista a Urdangarin. Mira, Roxana. En Roxana, molt bona actriu també. Però tu dius lo de fer el pallaso, pues sí. Un poquet n'hi ha que fer-lo. Al final hem de perdre la vergonya i començar a fer de tot el que és. Tu vas començar la tele d'IB3, en els començaments d'aquesta televisió. Sí, nosaltres vam arrencar IB3, sí, la vam veure, doncs, bueno, mira, vaig veure naixer IB3, vaig veure naixer Marca TV, i la televisió que estic ara, que és Non Stop People de Movistar Plus. Esta, que estem veient ara mateix. Esta, mira, ahí està. Mira que guapa estàs ahí. Gràcies. Pues també, doncs, bueno, veure arrencar un canal, doncs, és molt il·lusionant, perquè, clar, tot el món té ganes de fer tot, de menjar-se el món, entonces és... És molt gratificant. La gent treballa amb moltes ganes. Exacte. Sí, sí. I ahir que estàs entrevistant a molta gent... Sí, ahir en aquest moment precisament estic dient tonteries, aunque tu no estaves posant, estic dient tonteries. Mira, Carles Sobera. Parles quants idiomes? Alemà? Sí, anglès, castellà i valencià. I el nostre valencià, que hem de dir que som... Ella és orgullosa de dir que és d'Onil. Jo soc d'Onil, jo soc de poble, del meu poble, home, clar que sí, sí. Clar que sí. Tenia que ser orgullosos de les nostres... I tanto. De les nostres raïces. Que vaig per ahir dient, les fàbriques de famós... Mira, famoses fàbriques associades de muñecas d'Onil, Societat Anònima. No és famosa, no, sí, jo parlo molt del meu poble, clar que sí. Ah, sí? Sí, sí, sí. Bueno, pues a veure l'alcaldessa d'Onil, on està? L'alcaldessa d'Onil, tinc que dir-li que no se li dedica un carrer, no? No estaria mal, si va fer una promoció d'Onil d'esta forma... Pues mira, quina il·lusió em faria a mi, un carrer, mare meva, i com la Sara Montiel i tota esta penya... Humi, li diuen Humi, eh? Humi, l'alcaldessa, Humi. A veure si li dediquem un carrer a Esther Collado, que de moment, porta 10 anys en la tele. Haurem de ser 10 anys on ha arribat. Ha sigut un plaer que estiguis amb nosaltres. Igualment, igualment. Això està boníssim. M'alegre, perquè digueu, si vaig a fer-hi, digueu, estarà roïna. Està bo. Això està boníssim, jo vaig a menjar-me'l. I gràcies per estar així i te desitjo el millor en... Pues moltes gràcies. En la tele i en la teua vida. Però és que ja no vas a tornar-me a convidar, que estàs despedint-me així molt... Així no, així no. Anem a la teua caseta, eh? Ah, és de veres, és de veres. Bueno, gràcies. Un plaer i gràcies per estar així. Igualment. Hem arribat al final del programa. Hem disfrutat, hem menjat sa, hem parlat hasta de la relació que té San Emeto Escolón en la família d'Esther Collado. Hem vist 50 anys no són res, el que li queda també al senyor Luis preparant per a saneamientos, cuines i de tot. Es vegem en el pròxim programa de cuina? Es espere. Bona nit. La col·laboració de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport.